Els ajuntaments de Manresa, Viladecans, Sabadell i Badalona participen del projecte Quilòmetre Quadrat Ciutat, que impulsen la Diputació de Barcelona, l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona, la Fundació Itinerarium i EARN Pangea. Tots ells tenen en marxa o ja preparada una aplicació que utilitza tecnologies de geolocalització. L'han aprofitada per fer itineraris que recullen equipaments o llocs d'interès i n'han parlat a la Fira del Congrés de les Smart City. Des de la Fundació Itinerarium, Narcís Vives ha explicat algunes de les novetats que l'aplicació incorporarà ben aviat. La ruta, molt fàcilment pots generar una ruta des del mapa, però també des del dispositiu mòbil. Un joc de preguntes, pots formular preguntes vinculades a un punt. Un joc de pistes i una màquina del temps. Són diferents objectes que en funció del projecte que es creï doncs es poden anar incorporant. La responsable d'informàtica de l'Ajuntament de Manresa, Montserrat Morera, ha valorat el caràcter participatiu de l'aplicació i ha destacat el catàleg del regadiu, un itinerari que recorre les cases de pagès de la zona. Pagesos del voltant de Manresa que venen els seus productes agraris, per tant aquest trobo que és una mica motiu perquè és, en general és un col·lectiu que queda sempre fora, diguem-ne, d'aquests àmbits. Doncs aquí els pagesos que venen productes de proximitat, doncs es va fer, diguem-ne, i van aportar els seus propis continguts i estan ubicats a les seves cases de pagès amb imatges i de lo que venen i tot plegat. A Sabadell tenen 4 itineraris, un agrupa els museus, un altre els clubs esportius, un tercer els parcs naturals i un quart els eixos comercials. Ho ha explicat el cap de la Secretaria Tècnica de l'Àrea de Promoció de Sabadell, Marc Monells. Hem triat aquests quatre itineraris amb un plantejament estratègic de ciutat, veient a veure què és el que realment, el que dèiem, hem de competir d'alguna manera amb el territori i creiem que des de Sabadell podem ensenyar o destacar en aquests 4 àmbits. El tema dels 4 museus amb un radi molt reduït d'espai, els equipaments esportius i l'activitat esportiva, els parcs urbans, i els eixos comercials. Els itineraris de Badalona recorren passejos i places urbanes, també instal·lacions esportives i un de singular, 15 grafitis significatius de la ciutat. Des del Servei d'Esports de l'Ajuntament de Badalona, Juli Hortet ha explicat que es pretén motivar joves grafiters. A Badalona hi ha un programa que es diu Art Urbà, al carrer, i en aquest programa s'han recollit diferents grafiters de la ciutat i amb diferents parets d'instal·lacions esportives, parets privades, s'han dissenyat uns grafitis. Nosaltres hem agafat els 15 grafitis més emblemàtics que tenim ara mateix i el que proposem és crear un itinerari entre aquests grafitis o un o més d'un itinerari, depenent de les distàncies i dels nivells de la gent, podrà fer un o més d'un itinerari entre grafitis i el punt que tindrem marcat dins l'itinerari serà quan arribem a aquest grafiti. Quan arribem a aquest grafiti trobarem un vídeo que ha fet l'autor del grafiti explicant-li i explicant la motivació d'aquest grafiti i el per què s'ha fet. L'aplicació de Viladecans la presentaran al febrer. El gerent de la Fundació Ciutat de Viladecans, Joan Bassoles, ha dit que en volen fer una eina al servei de la mobilitat, l'energia, l'economia i especialment de l'educació. El nostre objectiu és l'obtenció de la millora de l'èxit educatiu, treballant amb xarxa, amb les empreses, amb les famílies, amb els docents, amb els alumnes i amb l'administració. I quin és el repte que ens plantegem? Doncs precisament fer xarxa, és a dir, que tots aquests elements que estan posats aquí realment treballin alineats, treballin amb un únic objectiu i treballin amb una única pretensió, no? Que nosaltres tenim posat a dalt com la millora de l'èxit escolar. I l'aplicació aquesta, precisament el que serà una eina per aconseguir tot això. Els ajuntaments asseguren que és una bona eina i que té un gran potencial.